Hola, amiguetes i amiguets. Avui us explicaré un conte que a mi m'agrada moltíssim, El Grúfol, de Julia Donaldson. Un ratolí anava pel bosc a passejar. El va veure la guineu, que buscava menjar. On vas tan sol, ratolí pelut i bru? Vine al meu cau de terra, que vull dinar amb tu. Ets terriblement amable, li va dir el ratolí, però he quedat amb un grúfol i no podré venir. Un grúfol? Quina mena d'animal és aquest? Un grúfol és un grúfol i tothom sap com és. Té uns terribles ullals, unes urpes mortals i una boca ferotge amb les dents com punyals. I on us heu de trobar? En aquesta roca humida, i el seu plat preferit és la guineu rostida. Guineu rostida, dius? Adéu, ratolí, doncs, adéu, ratolí. I va córrer a amagar-se al sota del cau del pi. Quina guineu tan ximpleta! S'ho ha ben empassat. Aquests grúfols sóc jo que li he inventat. El ratolí no es cansava de voltar i passejar. El va veure el mussol que buscava menjar. On vas tan sol, ratolí pelut i bru? Vine al meu niu de l'arbre, que vull berenar amb tu. Ets immensament amable, li va dir el ratolí, però he quedat amb un grúfol i no podré venir. Un grúfol? Quina mena d'animal és aquest? Un grúfol és un grúfol i tothom sap com és. Té els genolls bunyeguts, els dits dels peus peluts i un gra verd verinós en el nas boturut. I on us heu de trobar? En aquest rierol. I el seu plat preferit és gelat de mussol. Gelat de mussol, dius? Adéu, adéu, doncs, ratolí. I va voler amagar-se al seu niu dalt d'un pi. Quin mussol tan ximplet! S'ho ha ben empassat. Aquests terribles grúfols sóc jo que li he inventat. El ratolí no es cansava de voltar i passejar. El va veure la serp que buscava menjar. On vas tan sol, ratolí pelut i bru? Vine al meu cau del tronc, que voldré sopar amb tu. Ets d'allò més amable, li va dir el ratolí, però he quedat amb un grúfol i no podré venir. Un grúfol? Quina mena d'animal és aquest? Un grúfol és un grúfol i tothom sap com és. Té els ulls color de foc, llengua negra carbó i tot de punxes morades que li surten del llom. I on us deu de trobar? Precisament aquí, al costat de la bassa, i el seu plat preferit és la serp en carbassa. Serp en carbassa, dius? Adéu, adéu, doncs, ratolí. I es va afanyar a amagar-se entre uns troncs de pi. Quina serp tan ximpleta! S'ho ha ben empassat. Aquest terrible grúfol sóc jo, que li he inventat. De sobte, el ratolí veu alguna cosa. Fa, oh! Però què és aquesta bèstia amb terribles ullals, unes urpes mortals i una boca ferotge amb les dents com punyals? Té els genolls bunyeguts, els dits del peu peluts i un gra verd verinós en el nas boturut, els ulls color de foc, llengua negra carbó i tot de punxes morades que li surten del llom. Oh, no! És un grúfol! Oh, quina por! El meu plat preferit, va dir el grúfol content, serà allò més bo que un panet cruixent. No diguis que sóc bo, que tu no saps com sóc. Si vens amb mi, veuràs que tothom en té por. D'acord, li va dir el grúfol, camina tu al davant, jo et seguiré i veurem si m'ho pots demostrar.
Van anar caminant fins que el Grúfol va dir: «Alguna cosa xiula a la vora del camí». «Mira, si és la serp!», va exclamar el ratolí. La serp va mirar el Grúfol i va voler fugir. «No em puc quedar amb vosaltres, ara me n'he d'anar». I va desaparèixer entre els troncs del costat. «Ho has vist?», va dir el ratolí. «Ha fugit la malvada!». «Increïble!», va dir el Grúfol. «L'has fet fugir espantada!». Van seguir caminant fins que el Grúfol va dir: «Alguna cosa vola a les branques del pi». «Mira, si és el mussol!», va exclamar el ratolí. El mussol va mirar el Grúfol i va voler fugir. «No em puc quedar amb vosaltres, ara me n'he d'anar». I es va perdre de vista entre l'espès fullam. «Ho has vist?», va dir el ratolí. «Ha estat vist i no vist». «Sorprenent», va dir el Grúfol. «I tu l'has fet fugir». Va aconseguir caminar fins que el Grúfol va dir: «Sento passos venen corrent pel camí». «Mira, si és la guineu!», va exclamar el ratolí. La guineu va mirar el Grúfol i va voler fugir. «No em puc quedar amb vosaltres, ara me n'he d'anar». I al cau de sota el pi se va ficar de cap. «T'has convençut ja, Grúfol, que tots em tenen por? Has vist que quan em veuen tots volen fugir? I ara mira, tinc gana, la panxa em fa soroll i el meu plat preferit és Grúfol amb fonoll». «Amb fonoll!», va dir el Grúfol. «No em quedaré a sopar, no?» I sense esperar més, espantat va marxar. El ratolí va seguir caminant i tot tranquil·let es va quedar al bosc. Va trobar una nou i ja tenia sopar. I així acaba la història del Grúfol, que també va fugir espantat. Espero que us hagi agradat i que tingueu molt bons somnis.